El dia acomiada! Nosaltres responem! La coordinadora obrera sindical i d'Esquerra Independentista de Sant Cugat s'ha concentrat davant l'establiment Aldi a la nostra ciutat per donar suport a treballadors acomiadats recentment. Ens trobem avui aquí per donar suport a les treballadores d'Aldi que han estat acomiadades recentment. I ho fem a les portes de l'Aldi de Sant Cugat, d'on un dels nostres companys ha estat acomiadat. Aquest fet es produeix després de setmanes en les que hem resseguit diverses actuacions més que qüestionables per part d'Aldi en relació a usos laborals, tant per part de la política d'empresa com per part de les seves encarregades, i que posen al descobert una ètica més que dubtosa per part de l'empresa pel que fa al tracte cap a les seves treballadores. I és que si bé ni la temporalitat, ni els torns canviants, ni les abusives hores extres obligades són una pràctica exclusiva d'Aldi, sí que és cert que són una mostra de la precarietat a la que ens trobem sotmeses les treballadores, en aquest cas, el sector dels supermercats i dels autoserveis. Un dels treballadors va fer públic un comunicat conjunt aprovat en assemblea per diversos treballadors acomiadats, també presents durant l'acte. Durant les darreres setmanes, diverses treballadores amb contractes indefinits hem estat acomiadades per Aldi. El motiu que esgrimeixen per rescindir els nostres contractes és una falta molt greu contemplada a l'article 23.3 del Conveni Col·lectiu de Supermercats, la disminució continuada i voluntària del rendiment pactat amb l'empresa. Així ens trobem que Aldi ens ha acomiadat sense pagar-nos cap indemnització. Més enllà de la seva pretesa motivació, les extreballadores aquí presents pretenem desmuntar aquesta causalitat i afirmem que, després d'esprema les treballadores atenent a la seva voluntat d'augmentar els beneficis, el que fa Aldi és acomiadar-nos gratuïtament. Interpel·lats pel mitjà el cugatenc, els responsables de l'establiment Aldi Sant Cugat no van voler fer cap declaració.